dia i nit. Benvinguts a la biblioteca aquest dissabte fins a les 5 de la Davall sa lluna. Què passaria si es trobessin el sol i la lluna? Oh, el dia i la nit. Tant si és lluny de mi o a prop, no importa, estimada, allà on seràs. Nit i dia, que aquest desig de tu ve sempre allà. Ai, Guillem, és Agustí! Ei, aquest sí que m'agrada! No l'has de treure a passejar? No li has de donar menjar? Sens dubte. L'habitació, jo penso en tu, dia i nit. Dia i Penseu què fan les estrelles al cel. Què fan les estrelles al cel?